El tema de Carmen Amaya el tenia molt al calaix perquè de fet tinc molta informació sobre Carmen Amaya i sobre tots els seus orígens. Primera cosa perquè és una primordial del món de la dansa, ja no dic del flamenc, sinó del món de la dansa. Va fer un teatre que és a Hollywood, que és el Boulevard Hollywood, que és 20.000 persones que ho veuen, i ella feia una nit i una altra nit Frank Sinatra, i se l'alternaven. Això no hi ha figura que ho pugui superar. I sempre amb el seu ball, amb la seva puresa i mai traicionant-se. Arribar a aquest punt com a figura és molt gran, vull dir, és algo molt gran. En un moment donat ella vivia entre Los Ángeles, que tenia una mansió, entre Nova York, que tenia casa, i un ranxo en Argentina. Sempre diu que ella amava profundament Barcelona i que el seu barri és el Somarrostro de Barcelona i que Catalunya per ella era tot. I per això va voler vindre. Jo penso que ella va vindre sapiguent el final que acabava, perquè ja venia malalta, però fins a l'últim moment va intentar continuar ballant. Volia que el seu país la veiés ballar, però ja Carmen Amaya ja no era la mateixa.